M'acabo de... El Felipe vol una foto meva despullada. Una altra, per si de cas? Sí, senyora. L'important és com vols viure, no com moriràs. T'ha quedat clar? T'ha quedat ben clar? Doncs que et quedi clar! Tu n'estàs enamorada? Dona. Normal. És que no pots estar-ne de cap manera. A veure, li pots tenir estima o el que vulguis, però d'aquí a... M'entens? És que és molt raret, però molt, Sí que tenia set, Sí. En fi, vol venir amb mi? A on? A volar al cel. El que has de fer és callar la boca, que tu xerres massa. Fins i tot a casa meva d'anar en compte amb el que dic. Sí, senyor, a casa teva i tot. Ara et regaré una miqueta. Si quedes sense un braç, doncs pots disparar amb l'altre. Però quedar-te sense collons... Doncs si et quedes sense collons, doncs ja t'ho faràs. Nosaltres ja ens espavilaríem per tirar endavant. D'un gran mal en surt un gran bé.